Hola a totes i tots. Tornem de nou amb el podcast L'Ordre Caòtic. Jo sóc el Sergi i estic amb 4 dels meus companys. Presenteu-vos. Hola, sóc en Marc. Jo sóc l'Anna Laura. Em presento, em dic Orenç. Jo em dic Regina. I el tema d'avui seran les dificultats per accedir a una feina. Si és difícil de per si, amb problemes de salut mental o física, o tots dos alhora, doncs normalment la dificultat augmenta. Però en aquest podcast el que volem plantejar és un debat entre nosaltres i les persones que ens escolteu i és el següent. Vosaltres, tu o jo, posaríem al currículum vitae que tenim algun tipus de discapacitat? Esperaríeu a l'entrevista dir-ho o més aviat no diríeu res? Jo penso que sí ho diria. Ho posaria també al currículum. Però, Sergi, això al món laboral et deu tancar alguna que altra porta, no? Sí, però prefereixo anar amb la veritat pel davant en moltes coses. A més, en un centre especial de treball tenen en compte totes les teves dificultats. Són més flexibles amb les visites mèdiques i et donen suport a les dificultats que puguis tenir. Jo abans amagava coses, però he arribat a la conclusió que és millor dir la veritat. Sergi, per tu estàs parlant d'un centre especial de treball. En aquest cas, és un requisit per accedir-hi, i per tant ho hauries de dir. Però en una empresa ordinària, què faries? Potser les persones que ens escolten no saben ben bé que és un centre especial de treball. Cert, Anna Laura. Els centres especials de treball són empreses que asseguren un treball remunerat a les persones amb discapacitat i garanteixen la seva integració laboral. L'objectiu d'aquests centres és productiu, com de qualsevol altra empresa, però la seva funció és social. Ben explicat, Orenç. Jo si em preguntessin no ho diria, però si no m'ho preguntessin directament, potser no diria res. És cert que en l'empresa ordinària tantes facilitats. Però en una entrevista no et poden preguntar si tens alguna malaltia. Jo diria la veritat des del principi, que l'empresa sàpiga el que compra, des de l'inici. Jo abans de tenir un diagnòstic vaig treballar en una empresa ordinària, i a vegades la diferència amb un centre especial de treball no és tanta. Sí que és veritat que en un centre especial de treball tens monitors, psicòlegs, etc. I el suport és més ampli, i jo treballant allà m'hi he sentit molt més còmode. Jo penso que si les empreses no tenen en compte les dificultats que pot tenir la persona en concret, doncs pot ser un hàndicap per dur a terme la feina i pot afectar la persona. Les empreses ordinàries estan obligades a contractar persones amb discapacitat. Sí, les empreses han de tenir un 2% de persones amb discapacitat a les seves plantilles. Sí, però poden contractar tant a una persona amb un grau de discapacitat física com una persona amb un trastorn mental. I com a empresari, si has d'escollir, quina creieu que escollirà? Doncs amb l'estigma que hi ha, la malaltia mental segurament escolliria una persona amb discapacitat física o sensorial. L'empresari segurament pensarà que donarà menys problemes, entre cometes. Home, la informació que es rep és aquesta. Als mitjans de comunicació sempre hi ha un succés amb violència remarquen que la persona sembla que té problemes mentals. Si tingués una diabetis no ho remarcarien. Amb altres tipus de malalties això no passa. Quan saben que tens una malaltia mental, et miren i et tracten diferent. Creuen que per tenir un diagnòstic no podràs treballar com qualsevol altra persona. Doncs jo tinc clar que sí que ho diria tant en l'empresa ordinària com a protegida. Crec que s'ha de dir la veritat des del principi. Jo, per exemple, puc arribar a col·lapsar-me i en aquests moments necessito parar. Tu ho poses al teu currículum, Exacte. Anna Laura? Exacte, ho poso al currículum i després a l'entrevista també ho comentaria. Doncs jo no ho diria, per por que no m'agafin. Tu creus que això pot ser un factor perquè no t'agafin? Jo crec que sí, que l'estigma està molt present. Què penseu la resta? Doncs que si no ho dius, com justifiques les teves visites mèdiques? Home, si tu vas al metge no has de dir per quin motiu vas. Ja, però el justificant posarà que t'has visitat al centre de salut mental. Llavors? No es tracta d'ara ho sabran. Per tant, és millor dir-ho des del principi que amagar-ho. Però encara que posi centre de salut mental, tu has de donar explicacions del motiu pel qual vas a visitar-te? No s'ha de donar cap explicació. Tu no tens per què explicar a l'empresa els teus problemes de salut. Però a l'empresa està bé que ho sàpiga, perquè passes moltes hores allà. Hi ha coses que crec que l'empresa ha de saber. Hi ha d'haver una confiança, igual que poden saber, per exemple, que tens la mare que està malalta i potser un dia necessita sortir abans, han de saber que tu tens certes dificultats o tenir un mal dia, simplement. Igual que ells em necessiten a mi per treballar, jo necessito que ells confiïn en mi per les petites necessitats que em puguin sorgir. Però crec que tu no pots arribar a una empresa i plantejar tot això. Estic d'acord. Aquesta relació de confiança s'estableix amb el temps i també depèn del cap que tinguis a l'empresa.
Respecte a el que hem dit abans del justificant, jo crec que potser diria, si em preguntessin, que tinc ansietat, per exemple, però no diria que pateixo esquizofrènia. És que no sona igual. Llavors admitiríem el problema, però canviant-li el nom. Per què ho faries, això? Perquè hi ha molt d'estigma. Més endavant, quan portés un parell d'anys a l'empresa i em coneguin, llavors sí que diria el que realment em passa. Per això és arma de doble filo, perquè imagina que portes 2 anys a l'empresa, tenen una bona valoració de tu i de sobte un dia els expliques que, per exemple, tens esquizofrènia i no els hi havies dit res. Potser com a empresari no vull treballadors que no siguin sencers. Què en penseu? Jo crec que em pogués repercutir negativament. De totes maneres, jo vull treballar en un centre especial de treball, perquè allà no et trobes en aquesta situació ni tens necessitat d'ocultar res. Això ens passa a molts de nosaltres, que preferim treballar en un set perquè hi ha més facilitat per accedir-hi i, sobretot, perquè hi ha un equip de suport. És trist, però, que això sigui així i que en l'empresa ordinària no hi hagin les mateixes facilitats. Companys, tornant al tema de no dir res a l'empresa, creieu que seria factible ocultar la malaltia durant molt de temps? Perquè jo crec que per mi això seria molt complicat. No es pot ocultar una cosa així. Tard o d'hora es sabrà. Per això crec que s'ha de ser sincer des del principi. Però com ho fas? A l'entrevista dius que pateixes una malaltia mental? Com t'ho fas venir, això? Doncs jo poso al currículum el certificat de discapacitat i això ja em dóna peu a explicar degut a que tinc aquest certificat. Heu pensat que les persones que pateixen altres tipus de malalties no tenen aquest dilema que tenim nosaltres, que si ho expliquem o no? Una persona amb asma, diabetis, per exemple, no es plantejaria tot això. És que no està mal vist. La meva germana té diabetis i a l'empresa ho saben i no hi ha cap problema. Quan pateix alguna baixada de sucre i ha d'aturar-se, no passa absolutament res i té el suport dels seus companys. No sé si amb una malaltia mental hi hauria tanta comprensió. Jo us donaré una dada important. Segons l'Institut Nacional d'Estadística i un informe que han elaborat, la taxa d'ocupació de les persones amb problemes de salut mental al 2021 va ser del 17,7%. És un percentatge molt baix. En canvi, els beneficis de treballar són molts. Tens raó, treballant et sents autònom, estàs ocupat, tens independència econòmica, tens uns horaris i una rutina, et relaciones amb altres persones, et dignifica com a persona. Hi ha moltíssims beneficis. Hi ha molts de nosaltres que tenim una pensió i si tinguéssim una feina podríem viure del nostre sou i no d'aquesta pensió. L'Estat hauria de ser el primer interessat en fomentar la nostra inclusió al món laboral. Així hauria de ser, però actualment els polítics no estan involucrats en la salut mental i des d'aquí reivindiquem més implicació. Jo penso que el treball et fa sentir útil, aguditza l'enginy, et recompensa econòmicament, et fa sortir de la teva zona de confort i t'espaviles. En definitiva, crec que el treball et dignifica. Exacte. Per mi el més important és que a més de tot això tens més independència, no solament econòmica, que socialitzes i tens una rutina. El treball t'ajuda a ser autònom i autosuficient. La confiança en un mateix augmenta i sobretot que nosaltres també podem aportar. Tenir una responsabilitat i sobretot no ser una part exclosa de la societat. Ha estat molt interessant aquest debat. I tant. Esperem que a tots els que ens escolten els hagi fet reflexionar, encara que sigui una miqueta. Recordeu que podeu trobar-nos a les xarxes socials, tant a Instagram com a Facebook. Ens trobareu com a SPLRUR. Gràcies a tots. Gràcies i fins al proper programa de